Hola, sóc l'Aina, vinc del Masnou i practico el forestering. Vaig venir cap a la comarca del Segrià ara farà 16 anys per canviar una mica d'estil de vida. M'agradava molt la vida de camp, de poble, m'he criat en un poble que ara s'ha fet gran i m'hi vaig quedar per amor. A partir d'aquí doncs, van anar sorgint feines, diferents feines, l'oportunitat de tenir una vivenda pròpia, els fills, matrimoni i tot el que comporta. Passa't al forestering, al Segrià, qualitat de vida.